El món ja hi era, de Roc Casagran. El món ja hi era. Tenia rius, muntanyes, pobles perduts que no visitarem. Algú havia inventat la roda, el vidre, les finestres, el ganivet de llescalpa. Ni les paraules no hi vam dur. Ens les trobàrem per allà al mig, mesclades amb els sons del desig, de la pena, dels roncs senils, de l'ambulància que passa a deshora. El món ja hi era, les medicines i els malalts, i el protocol d'enterrar els morts. El món ja hi era, de Roc Casagran.